Vam considerar fer un projecte d'apropament de les persones a la natura, per poder compartir amb elles tots els beneficis per la salut de la natura, i nosaltres dissenyem experiències de promoció de la salut amb un caràcter lúdic i sempre a l'aire lliure per fer sentir a la gent tots aquests beneficis. Són activitats de tot tipus, des d'activitats de lloc en família, caminades, marxa nòrdica, activitats de cuina aprofitant les herbes i flors comestibles de la natura, fent bany de bosc, i això ens apropa a molt tipus de públic, gent diferent, de diferents edats i en diferents condicions físiques, gent sana i gent amb algun tipus de malaltia, i tenim una molt bona experiència perquè la gent millori la seva salut i la seva percepció de la vida.